Aquest és un món irreal, el món de la programació, el món de... O sigui, aquests no pateixen per l'atur, no pateixen per no tenir treball. Aquí se me'n van cada setmana 3 o 4 treballadors que tenen ofertes millors. O sigui, i si em fas fora algun, tranquil que al cap d'una setmana té treball, eh? Podent-lo presentar aquí per primer cop al carrer amb la gent em fa molta il·lusió. I més aviat estic com il·lusionada, hi ha moltes ganes, no?, de veure com ho rebrà la gent, perquè hi ha molt treball darrere. I tinc la sensació d'això, no?, de més il·lusió que altra cosa i d'entusiasme, d'estar contenta podent fer aquesta música, que és la música que m'agrada. No sé si ha sigut fàcil o si ha sigut difícil, però ha sigut com ha sigut. I com t'he dit abans una miqueta, no?, que tot el que ha passat em fa ser qui sóc avui i jo estic content amb qui sóc avui i com sóc. Sí, la veritat és que com comença molt bé, no, la temporada, com tu dius, 100% d'efectivitat, 4 poles, 4 victòries, però bueno, això és molt llarg, això hem d'intentar continuar treballant així i res. Sé que tard o d'hora canviarà, es pararan una mica aquestes victòries, però ho intentarem allargar tot el que puguem. I vaig tornar caminant i vaig fer fotos de totes les frases que hi havia en aquest pàrquing. I una de les frases era aquesta de els diners creen mal gust però creen cultura, no? O sigui que les coses venen molt així, no? En l'altre cas, de la bellesa en salvarà, me'n recordo que estava a Roma i davant meu hi havia un espectacular cartell que posava la bellezza ci salverà, no? I se'm va quedar gravat completament, això ja fa anys, se'm va quedar gravat aquesta frase gairebé com el meu títol, no?, que em representaria més a mi mateix.